que m'és la vida, me n'adono que la part que sempre es mostra inabastable és la de fer-me teu. Veig clar que no n'hi ha prou en traient-me, ni que tu m'acullis, i que la condició de ser teu cau més enllà de nosaltres, més enllà del que vulguem o no vulguem, i que abastar-la és una història que va per llarg. Amb el tombar pot ser crescut a llunies. Per això cal no perdre temps. Sols a ser teu és a ser tu. Viure'm m'importa perquè n'ets tu, i rabiosament vull perllongar-me més enllà de mi, salvant-me des de tu, perquè sé que en això consisteix això de l'altra vida, de què venim parlant, d'ençà que començarem a no entendre res. Per després, per quan tu moris, em fa pla morir de tot amb tu, perquè sé ja des d'ara que em fa por sobreviure més enllà de la teva pervivència. Més en fora de tu, la vida perd les anses. Vull una salvació de la teva durada exacta. La resta, perdoneu que ho digui tan clar, no m'interessa. Ni poc, ni molt, ni gens.